Tia, què fas tanta estona? Res, tia, que em vull apuntar a un curs de formació i em demanen mil històries. Jo no entenc per jugar amb tantes coses. Puc veure i t'ajudo? Sí, i tant. Joder, sempre igual, alumne, el sol·licitant... Què vols dir? Doncs que sembla que nosaltres no estudiem ni fem res. Per què no posen l'alumne en comptes de l'alumne o la sol·licitant en comptes del sol·licitant? I aquest tiquismiquis, però si és el mateix, és el genèric i se'ns inclou a tots, a ells i a nosaltres. Diràs que ens inclou a tots i a totes. Igualment tampoc és així. Que exagerada. A veure, si hi ha plural masculí i plural femení, per què ens ha d'incloure el masculí? Per exemple, sempre es diu que l'home ha avançat molt últimament en la tecnologia i que està mega a tope. Voldran dir que l'home i la dona han avançat. O és que nosaltres ens hem quedat a l'edat de pedra? Que volen ser el centre del món i per això ens invisibilitzen. Això és com aquella frase del George Steiner que deia el qui no es nombra no existeix. Sí que estàs posada, eh? Exacte, ties, que ens invisibilitzen. Són el malic del món. Que imagineu-vos com es posarien els tios si ara tothom comencés a parlar en femení. Que jo no sóc una tia, a mi no m'incloguis en totes, què passa, que els homes no fem res? Ja, com si ser dona fos dolent, quins collons. Ovaris, Marta, ovaris. Heu vist això? O sigui, tots els estudis superiors apareixen fotos de tios. En canvi, quan mires els monogràfics i els tallers és quan apareixen les ties. És això al que et refereixes. Exacte. Aviam, voleu dir que no és casualitat? Casualitat? Això ho fan els homes. Són els que pensen, manen i governen. Per tant, ho fan tot per ells. El malic del món! O quantes ties has vist que governin i que surtin per la televisió? Jo sempre miro els debats aquests de TV3 i de la Sexta i no sé què i només surten homes. On són les dones? Ens invisibilitzen i això té un nom i se'n diu sexisme. I ho hem de canviar. Digues que sí, dos collons. No afluixis la llengua. Marta, ovaris.